Al final de tota la jornada, si recordem la presentació de la Viviana, ens quedem amb algunes idees i afirmacions interessants, reveladores i que també ens motiven, que en els propers 30 anys evolucionarem més que en els darrers 300, que el turisme de futur passa per experiències conjuntes i autèntiques, que no ens hem d'adaptar al canvi, sinó que l'hem de liderar, que tots som creatius, tot i estar programats per no pensar, que la creativitat és rebel·lió i llibertat. I un grapat d'ingredients que hauríem d'incloure per cuinar el nostre projecte: imaginació, empatia, ètica, intuïció, emoció i, naturalment, creativitat. De la taula rodona, dels reptes i oportunitats per adaptar el nostre sector a la família del futur, l'horitzontalitat de les famílies amb nous comportaments en la presa de decisions sobre turisme i vacances, que la família evoluciona i que hi ha nous models de família, famílies que no es formen fins més tard i que els fills arriben més tard. S'ha posat de manifest que les famílies no arrisquen, necessiten i volen serveis i propostes que no deixin marge a la improvisació, compren temps. De fet, les famílies volen més serveis que productes. Entre les noves necessitats està la de posseir, no la de posseir, sinó la de tenir accés. I cal preguntar i escoltar els autèntics protagonistes, que són els nens. Pel que fa a la promoció i difusió del turisme familiar, la segmentació segueix sent fonamental. Estan canviant les noves formes i fórmules de difusió a través de les xarxes socials. Cada cop som més selectius. La vessant digital és important, però ha d'anar acompanyada de la prescripció personal, de l'experiència i el contacte amb les persones. Avui hem conegut la diagnosi i els primers treballs pel que fa a la platja innovadora, pel que fa al patrimoni cultural i pel que fa a la vinya en família. Queda clar que els canvis sociodemogràfics que han canviat el concepte i els rols de família porten a treballar per conèixer les necessitats específiques d'aquests visitants i les seves expectatives pel que fa al turisme, per tal de crear productes que responguin de manera personalitzada a la demanda. Finalment, en aquesta jornada hem compartit feina i hem fet treball amb els tallers creatius i innovadors, dels quals heu estat els protagonistes. Us hem portat una mica lluny, però us hem fet tornar. Hem deixat constància de tot això amb les il·lustracions que us farem arribar a mode de resum i record d'aquesta jornada de feina. Una jornada que també ha estat un moment i un lloc per retrobar-nos i crear xarxa i per compartir inquietuds i propostes. Moltes gràcies per haver-la fet possible i fins la propera.